A la Universitat Abat Oliba Feu tenim un fort compromís amb la formació lingüística dels nostres estudiants. La nostra aposta pel multilingüisme és clau en el context actual de globalització. Oferim un ampli ventall de cursos i tallers presencials, semipresencials i virtuals dirigits a tota la comunitat universitària. Amb els cursos del Servei de Llengües he pogut acreditar el nivell B2 d'anglès a l'examen oficial APTIS. The University and the British Council offer excellent language training. The students have the opportunity to take general English courses, specialized courses and workshops. They also have the opportunity to take the B2 exam at an official level. Ens encarreguem d'elaborar un itinerari personalitzat que s'adapti a les necessitats lingüístiques de cada estudiant. A més, oferim un servei de traduccions, de correccions i també d'assessorament lingüístic per a tota la comunitat universitària. Treballem també en projectes interuniversitaris en matèria lingüística. Des del Servei de Llengües volem transmetre la necessitat d'una formació sòlida en diverses llengües, com també la importància de la qualitat lingüística en tots els àmbits de la universitat. Treballem per fer-ho possible.